Anomenem hàbit oral lesiu a qualsevol conducta conscient, repetida freqüentment i que intervé en l'equilibri neuromuscular, alterant el creixement i el desenvolupament normal de l'estructura maxilofacial. La magnitud d'aquest desequilibri dependrà de diversos factors, com són, per exemple, l'edat en què es comenci a manifestar, el temps en hores en què es realitzi, la freqüència, és a dir, la quantitat de vegades al dia en què es faci, i també les característiques morfològiques hereditàries individuals. Els hàbits orals lesius més habituals són molts i variats, des de la succió digital, mossegar-se les ungles o respirar per la boca. També hi podem afegir jugar amb els pírcings, mastegar de forma incorrecta o fer una succió prolongada del biberó o del xumet. Tots poden provocar un creixement alterat de l'estructura oral o fins i tot en l'edat adulta, una alteració en aquestes estructures i les funcions relacionades. Cal tenir en compte que la succió del xumet és una acció necessària per ajudar el nadó a calmar l'ansietat i també a descobrir el món, però la prolongació d'aquest hàbit en el temps es pot convertir en un problema de desenvolupament en l'estructura oral de l'infant. Les conseqüències en el creixement de l'estructura oral són moltes i variades. Alguns exemples són la deformació del paladar, alteracions en l'oclusió, desplaçament mandibular, hiper- o hipofunció muscular, col·locació lingual incorrecta, erupció dental inadequada o alteracions en la parla. El logopeda especialista en motricitat orofacial pot ajudar-nos a eliminar aquests hàbits orals que s'han enquistat en el temps i estan alterant el creixement orofacial. Per realitzar aquesta intervenció, el primer que cal és fer una valoració de l'estructura oral i de les seves funcions, per saber quina influència està tenint aquest hàbit sobre elles. També es buscarà el motiu de la realització de l'hàbit, l'edat d'inici, la freqüència i la duració i intensitat d'aquest. A partir d'aquí, es valorarà si és oportú la derivació a un altre especialista per començar un treball interdisciplinar i afavorir la bona evolució del cas. Existeixen diferents mètodes per ajudar les famílies a eliminar algun d'aquests hàbits, com pot ser pintar-se les ungles en el cas de la onificofàgia o la succió digital diürna, utilitzar guants en la nocturna, distractors a les mans, mossegadors, entre altres. El dentista també pot ajudar amb la col·locació d'aparells per millorar la forma del paladar i evitar així la col·locació del dit a dintre la boca. Dins la sessió de logopèdia es treballaran diferents aspectes per eliminar els hàbits anteriorment anomenats. Cal tenir en compte que l'objectiu principal és millorar i eliminar l'hàbit i també les seves conseqüències. Això es farà a través d'un treball directe amb mioteràpia i teràpia miofuncional per millorar el to muscular, la propiocepció, la sensibilitat, l'agilitat i també aprendre a fer les funcions orals de forma correcta. Així afavorirem el creixement orofacial adequat i l'eliminació de l'hàbit.